Antònia Prades, Carme Piqué i Maite Doñaque són dones que formen part de la història del cooperativisme a Sant Martí. Malgrat que elles no podien ser sòcies ni directives, van viure des de dintre l'evolució d'algunes de les més importants cooperatives del Poble Nou. La Flor de Maig, l'Artesana i Pau i Justícia, que van néixer a finals del segle XIX i es van desenvolupar a la primera meitat del segle XX. Els seus records, tant com a treballadores i com a filles de socis, són d'abans i durant la guerra, de l'època del franquisme i del tancament d'aquestes cooperatives. El seu testimoni és molt valuós. Elles recorden amb detalls tant l'esplendor del cooperativisme com la seva davallada i destaquen com la unió del consum sense intermediaris i la vida social afavoria el món obrer i era una veritable forma de vida en la que elles van participar en primera línia. Les dones no podien estar com a sòcies ni com a junta, però clar, amb altres coses sí que podien estar. Les èpoques dolentes les vam aguantar. Abans de la guerra anàvem prosperant. La Flor de Maig tenia 7 sucursals. Penso que també va ser perquè la gent va començar a tenir una mica més de diners, les segones residències. Jo crec que aquí va estar el nou de la cooperativa, perquè al final s'ho quedés tot. Fins a l'arribada de Franco, llavors aquell nou va canviar tot. Tota la junta canviada, totes les coses canviades i la gent a fer punyetes.